Acte meu, unitat 6, exercici 7. Una vesprada amb Ovidi Montllor. La primera vegada que el vaig escoltar va ser en una trotinat casset que l'àvia usava per a resar el rosari, quan les mans se li entumien de tant de trenar fil i sentia que desfallia i necessitava, desesperadament, els amanyacs de tots els sants i les verges i els àngels del cel. Estava sol, perdut en la vella habitació que donava al pati i que feia alguns mesos que havia ocupat com a quarter general on ordir les meues estúpides revolucions de xovi somiatruites. De sobte, Ovidi va eixir d'aquell magnetòfon horrible com el geni d'una làmpada i va irrompre en la cambra. Va trencar la seva veu un tel de llum i pols i em va dur el joc del matí il·limitat, el clar camí, el pregon idioma, l'alfabet fosforescent de pedres com un senyal d'esperança en la profunditat d'un fosc oceà. I aleshores, tot aquell país que feia no res que jo havia descobert en uns quants llibres semiclandestins, en el racó d'un paisatge, en unes veus antigues, va adquirir per a mi la consistència del fang assedegat d'aigua, maleable com un cos. Poc després, en l'amic Josep Manel Esteve, vaig descobrir Coral Romput. L'escoltàvem vesprada darrere vesprada, sense casar-nos-en mai, en un vell giradís, mentre fumaven inofensius porros de poliol i bevíem un cafè aigualit amb gust de regalícia. Ens aplegàvem ritualment només per escoltar Coral Romput, en el seu minúscul estudi ubicat al damunt d'un incitat magatzem de roba íntima per a senyores, amb vistes a un pati on s'amuntegava la llenya de taronxer, un pati amb un tros de cel i la mida d'una pàtria. Des d'aleshores, aquell camp va acompanyar molts trens d'alba ofegats en alcohol i sexe, espais infinits de silenci. Una nit d'agost, de finals dels 80, Josep Manel i jo anàrem a Xàtiva per escoltar l'Ovidi i el Toti Soler. Fèrem el trajecte en tren, creuàrem una selva de taronxers incendiada per un sol ferit de mort i arribàrem a aquesta nit, a una ciutat asfixiada en el seu propi baf. Casualment, trobàrem l'Ovidi en un bar a escassos metres de la plaça on havia d'actuar. L'assaltàrem, mentre ell, tranquil·lament, sopava, arrimat al taulell, un entrepà. Li explicàrem apressadament que feien versos i que també recitaven, i tot això, el de més cap enllà i el de més cap ací, i no sé què és de l'hora baixa, la revista que editàvem ingenuament, i ell anava assentint i mastegant. Abans d'acomiadar-nos, em deixà la seva adreça a Barcelona, anotada en un tovalló de paper que encara guarde en alguna capsa. Carrer Sostres, Xicón, vine quan vulguis. Ovidi resplendia aquella calorosa nit i, també, Pàrtaca, el pèl roig del barri del Carme de València, enfundat en una camiseta curtíssima de color daurat que li venia per melic, amb aquell aspecte de Joe Cocker un punt rural. La primavera de 1993 em vaig presentar en casa del cantant. Aleshores, jo era un estudiant de periodisme, pobre com una rata, a qui Barcelona havia mig devorat com a qualsevol fill de ningú ni del no-res. Potser aquella vesprada jo ja havia sabut de la mort d'Estellers, en una pàgina de La Vanguardia deixada al terra per la dona de fer feines en l'escaleta del pis de Cerdanyola on vivia. O potser encara no, i el poeta de Burjassot continuava respirant un somni d'Hortes, una ciutat de tramvies, de Castelldefels, fira i riu, sense deixar-se de queixar d'un terrible dolor de cama. Tant se val. Havien passat anys d'aquella nit de Xàtiva i Ovidi ja no en recordava. El vaig entrevistar. Em quedà una peça insubstancial i amateur que per sort vas perdre. Encara recorde, però, algunes coses de la nostra conversa. Ovidi es dolia amargament dels governants. Havien deixat la nova cançó de banda. Els cantants feien nosa, ell feia nosa. Aleshores, per mi era difícil d'entendre el que em deia, però avui ho comprenc perfectament. Tot plegat, la nova cançó va ser cruelment sacrificada pel que s'apuntava com una mena de règim. Així les coses, la feina per a un artista controvertit i sense pèls a la llengua s'havia convertit en un bescàs. L'administració només volia contractar aquella jovenalla de rock en català, inofensiva i festívola, devia pensar, i ell, esclar, volia treballar, treballar, treballar. Aleshores anava enfeinat amb Joan Vinyolí. Se sentia atrapat pel nàufrag Vinyoli i els seus versos senzills
com un grapat d'arròs en l'almosta de les mans, i buscava feina. M'explicà que feia poc havia anat a dur unes cançons a un segell discogràfic. Suposa que devien de ser les del seu homenatge a Perles Formosa, o potser el seu disc dedicat a Joan de Sagarra. El de la discogràfica, els molts fills de putes, li van dir que enviés una maqueta. Ovidi llavors explotà. El vaig engegar a la merda, ja sabeu qui soc. Es vas dir, si voleu alguna cosa, ja em trucareu. El recorde una mica prim, i una mica trist, i una mica cansat i una mica de tot. Poc abans de l'hora de partir, em va combinar a veure amb ell el Barça o bé anar-me'n. Vaig optar per escampar el poll i me'l vaig deixar a Sostres, aquell pis menut i lluminós als peus del Parc Güell, amb Amor, Guardiola, Txoikov, Laudrup. L'havia d'haver vist uns mesos després, en un acte a favor de la llengua catalana que organitzaven els estudiants de no sé quin sindicat de filologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. A l'última, però, Ovidi no va vindre i allà ens van quedar tots sols, en aquella sala immensa, despagats. Es veu que es trobava malament. Ja estava malalt, potser. I bé, un dia es va morir, precipitadament, fent-nos una putada enorme, deixant-nos en una gran orfandat a tots els que, com ell, érem i en sabíem un entretant, fills de ningú que venien del no-res per anar fins al més amunt de tot.